Reflexió: per què crec que som una altra cosa diferent del meu cos mortal? En aquesta vida tenc un cos X. El cos X és aquell a través del qual les altres persones m'identifiquen com a Pep Miralles Martorell. I crec que hi ha una altra cosa I, que crec que som perquè la meva consciència està de fora del cos X, al seu entorn i dins el cos X, ja que la consciència de l'ésser humà està dins el seu cos X i de fora del seu cos X, i no només de dins, ja que el mateix cos X de l'ésser humà, que serveix per decidir què està de dins i què està de fora, ja és ell mateix dins la seva consciència, perquè aquest cos X, que suposa que és el seu, també el percep amb els seus sentits. Per tant, si la meva consciència està en el cos X i de fora del cos X, en el seu entorn, hi ha d'haver una altra cosa I on aparegui aquesta consciència.